Han passat 20 anys des de la creació del web i aquesta revolució digital ha tocat tots els aspectes de la nostra vida. Tim Berners-Lee va crear una cosa d'un poder increïble. Penso en el web com la humanitat connectada. La civilització humana en el seu conjunt està presenciant ara la connexió de totes les persones de tot arreu de la Terra a través d'aquesta xarxa. Però quines són les conseqüències d'aquest extraordinari accés nou a la informació i a les persones? Atrapats en les connexions instantànies del web, pocs ens aturem un moment per preguntar-nos què ens està fent a nosaltres. Quin efecte té en les nostres relacions? Està canviant fins i tot la nostra manera de pensar? Tant si ens n'adonem com si no, a través del web tots estem participant en un experiment extraordinari i sense precedents per la humanitat, amb un resultat que no és gens segur. El gran temor és que aquesta revolució faci els nostres sentits i la nostra imaginació dependent de les pantalles i ens faci saltar del món real al virtual. És un món en què res té conseqüències. És un món dominat pels sentits. Llavors, per què necessitem la cognició? Per què necessitem el significat? Per què necessitem la metàfora? Ens portarà una vida millor o ens portarà un estil diferent de comunicació? Plantejo la pregunta, no en tinc la resposta. Ens preocupa que els nostres nens quedin absorbits per una cultura en línia superficial. Per bé o per mal, estan evolucionant des de l'Homo sapiens cap a una mena d'Homo interneticus? Molta part d'això és el pànic respecte al web de la classe mitjana, de la mitjana edat. Els fa pànic el futur, els fa pànic el que pensen que fan els seus fills. Em capbussaré en la por i les proclames alarmistes per descobrir si el web està de veritat trivialitzant les nostres relacions i podrint-nos els cervells. En el fons, estem tractant del que ens fa ser com som i de si el web distorsiona o enriqueix la humanitat. La revolució virtual. L'Homo interneticus? Això és la Bíblia de Gutenberg, el manuscrit imprès que va revolucionar la societat, agafant la informació d'una minoria i donant-la a la majoria. Aquest llibre va transformar irrevocablement la civilització occidental. Quan Gutenberg va inventar la impremta, pocs dels seus contemporanis n'haurien pogut predir les conseqüències. Van pensar que es tractava de fer llibres com salsitxes i prou. Però el nou mitjà, la paraula impresa, va alliberar la gent de les velles maneres de pensar i va impulsar el Renaixement. 500 anys després, el web sembla un altre gran salt endavant en la nostra manera de pensar. Les seves característiques s'assemblen a algunes de les de l'ecosistema de la impremta, en el fet que les barreres d'entrada pels individus són extremadament baixes i el paper de les idees, el coneixement, la informació és fonamental. Facilita molt més la distribució de la informació, la fa molt més ràpida i facilita molt més la còpia que no pas el que va fer la impremta. Però és fonamentalment diferent, ja que també fa possible que qualsevol pugui crear informació. O sigui que crec que probablement és més important que la impremta. En només 20 anys, hem vist com el web està transformant gairebé tots els aspectes de la vida de cara a l'exterior. El seu enorme impacte sobre la cultura, la política i l'empresa. Però encara hem de comprendre el seu impacte més profund en la nostra psicologia. El millor lloc per buscar respostes és el lloc on la gent utilitza el web més que en cap altra banda. Si volem veure l'efecte revolucionari del web en els éssers humans, hem de venir aquí. Som a la nació més connectada del món, Corea del Sud. En aquest país digitalment millorat,
es pot accedir al web en pràcticament qualsevol lloc. El cablatge de fibra òptica de Corea del Sud té una velocitat de descàrrega 10 cops superior a la de la banda ampla de la Gran Bretanya. El 62% dels nens coreans d'entre 3 i 5 anys utilitzen internet amb regularitat i es passen més de 8 hores cada setmana en línia. Les enquestes diuen que això és aproximadament el doble de l'exposició dels nens britànics de 5 anys. És pels joves perquè els sud-coreans estan més preocupats. Llançats a l'era digital i envoltats d'alta tecnologia des que anaven amb bolquers, acaparen els titulars i no per cap cosa bona. Els coreans estan cada vegada més preocupats per l'addicció a internet. Les xifres del govern mateix mostren que afecta 210.000 nanos. Molts es passen fins a 18 hores cada dia connectats. El 80% dels afectats acaben necessitant medicació. El 20% els han d'ingressar en un hospital. Vaig a veure el senyor Ko, l'assessor clau del govern en aquest problema creixent. Quins són els símptomes de l'addicció a internet? Si no fan servir internet, se senten ansiosos i inestables. No estan satisfets. Els seus amics ja no parlen amb ells. I es produeixen moltes friccions en la relació amb els seus pares. Aquestes són les conseqüències d'un ús excessiu d'internet. A Corea hi ha casos de persones que utilitzen internet 18 hores al dia. Corea pot semblar un cas extrem, però mostra que l'efecte del web sobre la nostra psicologia no es pot menystenir. I ens ofereix un cop d'ull al que podria ser el nostre futur. Les experiències a què s'enfronta Corea com a país amb una addicció a internet són experiències que viuran països com el seu d'aquí 3 o 5 anys. El temor per les generacions futures s'estén molt més enllà de Corea del Sud. De tornada a la Gran Bretanya, la màxima escèptica és la neuròloga Susan Greenfield. Ella fa pública incansablement la seva preocupació per la manera com el web pot estar distorsionant el sentit de la realitat dels nens. Quan un nen és en el món real, encara que sigui el món real d'una casa de nines, és un món on la nina se't pot trencar, on et poden trepitjar el soldat de joguina, o sigui que estàs aprenent que els actes tenen conseqüències. Ara imaginem-nos que som una persona jove que és a davant d'un ordinador. És un món on es fomenten molt l'audició i la visió, les sensacions fortes. Hi ha un triomf dels sentits sobre el significat. Si a un cervell humà li donem un entorn on les accions no tenen conseqüències, si li donem un entorn que és literal i prou, on no hi ha transcendència, es podria donar el cas que aquest cervell es quedés en un estat infantilitzat. Quan parlo amb pares i persones a títol individual, encara m'he de trobar amb algú que no estigui d'acord amb mi. Tothom sembla que sent una mena de por difusa i mal articulada, que no poden expressar en paraules, però així i tot pensen que s'hi hauria de fer alguna cosa. Susan Greenfield representa el punt de vista més extrem. Però a la Gran Bretanya hi ha el temor que els nens creixin coneixent només la vida a la xarxa. Que siguin una generació consumida pel web. Tinc amics i familiars que estan lluitant amb els seus fills pel tema de les noves tecnologies. Fins i tot els pares que estan més al dia tecnològicament troben estrany que els seus fills se sentin més còmodes a davant de la pantalla que ells. Jo he visitat molts dels webs que miren els seus fills i tot i que m'hi he acostumat, encara m'hi sento una mica com una turista. Em sorprèn constantment el que la generació web pot fer amb les noves tecnologies. I ara vull descobrir com és viure amb la generació web. Els pares de tot el país no necessiten cap presentació per aquesta escena familiar. La seva vida gira completament al voltant dels seus ordinadors. Xatejo amb amics i faig comentaris i així.
Normalment Facebook i Hotmail i així. Els nens arriben a casa i es posen al Facebook mentre prenen el primer te. Et pots comunicar amb la gent i mirar la seva vida i així. Quan jo era jove no teníem ni telèfon a casa. Et pots imaginar la vida sense el web? No. No. Seria com arrencar-li un braç, treure-li el Facebook a la Kate. Com creus que era la vida abans del web? Molt avorrida. Sí. Què et sembla que feia la gent? Llegir llibres. Quan la generació web arribi a l'edat adulta, hauran estat 10.000 hores connectats i una gran proporció d'aquestes hores les hauran passat en xarxes socials. Per primera vegada a la televisió, utilitzant una mostra de 8 milions de persones, podem revelar en quina mesura la població del Regne Unit ha quedat xuclada en l'òrbita de les xarxes socials en línia. La mida de cada un d'aquests planetes web representa el número de visites que rep cada mes. Hi ha el Bebo per als preadolescents, el MySpace per als amants de la música, però el més gran de tots és el Facebook. D'acord amb Facebook, 350 milions de persones a tot el món tenen compte al Facebook. Si fos un país, seria el tercer més gran després de la Xina i l'Índia. Té un poder de penetració tan fort que s'ha convertit en el principal objectiu de l'angoixa dels pares. La gent de la meva edat, de més de 40, s'esgarrifa pel que fan els nanos, els adolescents, al Facebook. Com si nosaltres no haguéssim fet aquestes coses si hi hagués hagut el Facebook quan érem joves. Com és que aquests nanos no pateixen com jo vaig patir? Haurien de fer la vida que vaig fer jo. Obligats a llegir, obligats a fer tal i qual. No haurien de tenir aquesta llibertat, aquest accés. I si ho tenen, encara que ja m'estigui bé, he de suggerir que és perillós, que acabarà malament. La crítica fonamental al Facebook és que fa de l'amistat una cosa banal i això soscava la societat. L'etiqueta de l'amistat l'aconsegueixen amb tanta facilitat els amics de tota la vida com els desconeguts totals que acumulen connexions. Fins a quin punt és cert això? Per saber-ne més coses, necessitem comprendre per què es va fer tan popular el Facebook. El 24 de maig del 2007, només 10 dies després del seu 23è aniversari, Mark Zuckerberg va entrar en aquesta sala i va explicar el secret de l'èxit triomfal del Facebook. Today, together, we're going to start a movement. At Facebook, we're pushing to make the world a more open place. L'objectiu de Zuckerberg era que el Facebook es convertís en la destinació per connectar-se amb amics i compartir informació, textos, fotos o esdeveniments socials. Només necessitem registrar-nos-hi, crear un perfil, buscar els amics i fer que acceptin convertir-se en amics nostres del Facebook. D'aquesta manera, cada membre del Facebook es fa el seu grup d'amics, tots dins de la xarxa més gran. You'll see that what we're building is a massive network of real connections between people through which information can flow more efficiently than it really ever has in the past. And it's changing the way the world works. Però per canviar la manera com funciona el món, o expressant-ho d'una manera una mica més cínica, incrementar el seu potencial comercial, el Facebook ha d'atreure un nombre enorme d'usuaris. El Facebook està intentant aconseguir una cosa que se'n diu efecte de xarxa. És un terme acunyat fa 100 anys per l'industrial nord-americà del telèfon Theodore Vail. Aquesta és l'essència del que Theodore Vail va esbossar. Si tenim un telèfon, un de sol,
És bastant inútil, perquè el podem despenjar, però no hi ha ningú a l'altra banda. No hi ha ningú amb qui comunicar-se. Però si afegim un altre telèfon, i un altre, i un altre, i un altre, i un altre, aquest pot parlar amb aquest, que pot parlar amb aquest, que pot parlar amb aquest, i així successivament. Com més telèfons hi ha connectats, més beneficis obtenen els usuaris individuals, ja que l'usuari té més persones amb qui comunicar-se. I com més gent hi hagi connectada, més gent s'hi voldrà afegir. El sistema se sosté i funciona sol. És així de simple. O sigui que el poder i el valor del Facebook augmenta amb el nombre d'amics que connecta. Moltes d'aquestes coses són una escala que porta a una escala. És a dir, si els teus amics en són, tu te'n fas. No fas una avaluació objectiva. Aquest és millor que aquest per tal cosa. És com amb el telèfon, amb el seu dial. Per què va quallar? Al final, arribar a una massa crítica és el que compta. Durant un temps, el Facebook t'obligava a ser amic d'algú, si ell volia ser amic teu. I això no va anar bé amb mi, perquè tenia 10.000 sol·licituds d'amistat al dia. La gent té l'experiència de tenir milers d'amics, però ningú té milers d'amics. O sigui que o la paraula milers o la paraula amics s'han d'esborrar perquè aquesta frase tingui algun sentit. Hem vist com el Facebook necessita volum. El problema és que el producte que vol acumular són relacions humanes. Llavors, això què significa per a les relacions? Què vol dir tenir 10.000 amics? Un amic del Facebook podria ser una cosa tan trivial, barata i d'un sol ús com el menjar ràpid? Sense més valor que una hamburguesa? El 2009, una cadena coneguda de menjar ràpid va crear una pàgina al Facebook que oferia una hamburguesa gratis a la gent que es desfeia de 10 amics del Facebook. En menys de 2 setmanes, les ganes de menjar una hamburguesa van superar l'efecte per 233.906 amistats. Aquesta descarada maniobra publicitària ens revela una cosa fascinant sobre el valor dels nostres amics del Facebook. La qüestió de fons és que tots som aquí, tots som en aquest Facebook. A tots ens encanta, és divertit, genial, però no és la realitat. Steve Schiff va ser un dels milers d'usuaris del Facebook que va decidir canviar els seus amics d'internet per un tros de carn a la graella amb un panet. Com tries de qui et desfàs primer? Si et soc sincer, va ser increïblement fàcil. No va ser gens complicat trobar 10 persones amb qui realment no necessitava tenir aquella connexió en línia. No és una cosa que estigui passant a la vida real. O sigui que anem per feina, tallem pel dret, ens fotem les hamburgueses gratis i tothom content. Així doncs, si estem disposats a desfer-nos d'amics per una hamburguesa, significa això que les xarxes socials estan canviant la cara de les amistats al segle XXI? O hi ha alguns aspectes immutables de l'amistat humana que el Facebook no pot modificar? He de saber més coses sobre l'evolució de les relacions en si. He quedat amb una autoritat mundial en grups de primats, el professor d'Oxford Robin Dunbar. Em pot explicar què està passant aquí? Com és la vida social d'un grup de primats? Tot gira al voltant d'establir vincles socials, de les relacions personals entre els individus. Els primats viuen en un món intensament social. Es passen molt de temps empolainant-se entre ells, i això és el que els dona el sentiment de vinculació afectiva. El problema d'empolainar-se és que és una activitat entre només 2 individus, i això posa un límit superior a la mida dels grups al final. De manera que les espècies més socials tenen una mida mitjana de grup de només 50 o 60 individus en els primats. El 1992, Dunbar va presentar una fórmula que prediu el límit superior al nombre de vincles que qualsevol primat com nosaltres pot arribar a establir. I va resultar tan fiable que es va passar a conèixer com el número de Dunbar.
Si posem les mides dels cervells humans en la mateixa equació, ens dona un número de 150. I per descomptat, aquest número apareix en totes les comunitats humanes. Apareix a l'exèrcit, apareix a les poblacions de mida mitjana. És a l'enquesta de la propietat que es va fer a Anglaterra el 1087. Apareix a les comunitats de caçadors-recol·lectors. Què significa el nombre de Dunbar per a la generació del Facebook, els Homo interneticus? El Facebook ha modificat realment els límits superiors d'amistats establerts prèviament per la natura? Quan els sociòlegs interns del Facebook van analitzar totes les xarxes actives, van descobrir que la natura, efectivament, s'imposava també a internet. La realitat és que el membre mitjà del Facebook té actualment un nombre d'amics molt per sota del límit superior de Dunbar de 150. De fet, el nombre d'amics del Facebook amb què es comunica diàriament és sorprenentment petit. Normalment només 5 o 6. Tot i que podem afirmar que tenim aquesta enorme xarxa de persones que coneixem d'una manera vaga, amb la major part d'aquests amics, que jo en diria coneguts, només fem de voyeurs. O sigui que a través del número de Dunbar hem descobert que l'ànsia del Facebook per beneficiar-se de l'efecte de xarxa no està canviant les nostres relacions. Però per mi hi ha un fenomen més profund, més enllà d'aquest tema superficial dels números. La qüestió amb el Facebook és que fa una altra cosa a les relacions. Les posa en un circuit d'informació digital contínua. Per comprendre el que significa això, hem de retrocedir als orígens mateixos de la frase «estar en el circuit» i a temes científics importants que es van desenvolupar a la Segona Guerra Mundial. La nostra defensa antiaèria mira de tombar els avions enemics. Nit rere nit, els valents artillers antiaeris es van mantenir als seus llocs i van provar en va d'abatre els bombarders alemanys. Els científics militars anglesos es van adonar ràpidament que s'enfrontaven a un greu problema. El problema que els artillers antiaeris tenien era que mentre que el radar podia detectar els avions i els artillers podien disparar contra ells, no encertaven l'objectiu. Seria un matemàtic nord-americà, Norbert Wiener, qui em proporcionaria la resposta. Quan Wiener va saber el que els passava als artillers britànics, va decidir buscar-hi una solució atacant el problema d'una manera totalment diferent. Wiener va fer una pregunta simple. Quan caminem, com és que no caiem? Wiener va afirmar que el que ens manté en posició vertical és un circuit constant d'informació cap al cervell i des del cervell. Un circuit d'acció i reacció que ens permet predir accions futures. Així, Wiener va veure l'artiller, la seva arma, l'avió i el pilot, no com entitats separades, sinó com elements integrats en el mateix circuit de retroalimentació contínua. Només enfocant-ho d'aquesta manera, pensant l'home i la màquina com una sola cosa, els artillers podrien encertar els seus objectius. Una de les grans innovacions del Facebook és aplicar aquesta constant acció i reacció a l'amistat. De fet, crec que això és clau per entendre com les nostres relacions en línia s'han transformat per sempre. En el que va ser pioner al Facebook va ser en les actualitzacions d'estat transmeses entre amics en temps real. Però al principi no va ser pas així. El 2004 era simplement un web d'un estudiant universitari. Diu la llegenda que una nit, després d'una decepció amb una noia, en Mark va tornar i va entrar a la base de dades dels estudiants per crear un web per puntuar totes les noies del campus. Al cap de 2 hores, el 80% dels estudiants havien votat, col·lapsant tots els servidors estudiantils. En Mark era el tipus de persona que sempre estava pensant en solucions tècniques a problemes socials.
En veure la demanda de connexió, Zuckerberg va muntar una nova empresa, Facebook. Vaig construir la primera versió del Facebook en un parell de setmanes a la meva residència d'estudiants de Harvard. La vaig construir perquè volia que la gent que m'envoltava, els estudiants de Harvard, poguessin compartir informació entre ells i estar connectats una mica millor. Vaig enviar un correu electrònic a alguns amics i ells el van enviar a alguns dels seus amics i en pocs dies milers de persones s'hi havien apuntat a Harvard. Tots nosaltres, i sobretot els estudiants atrapats en el remolí social de la vida universitària, frisem per saber notícies i xafarderies sobre els nostres amics. Però Zuckerberg es va adonar que si bé el web facilitava aquesta informació, la gent no sempre sabia que hi era. El problema era que navegar pel Facebook era com ficar el cap a l'habitació d'algú cada cop que volíem saber què feia. Havíem d'anar a les pàgines dels amics cada dia o podia ser que ens perdéssim alguna cosa crucial que havíem penjat. I si ens perdíem una cosa crucial, no contestàvem. I si no contestàvem, l'amic es pensava que ningú mirava. I per què presumir si a ningú li importava? El que ho va canviar tot és el que Zuckerberg va fer a continuació. Va tancar el circuit de la informació al Facebook amb una cosa que en va dir canal de notícies. Això significava que qualsevol cosa que pengéssim a la nostra pàgina arribava instantàniament a tots els nostres amics i viceversa. No havien d'anar a mirar a la nostra web, les actualitzacions ja els arribaven soles. Vam llançar el producte a mitjanit. Estàvem convençuts que a la gent li encantaria i vam pensar, aquest és el tipus de cosa que podria canviar el web. Ara tot sembla ben normal, però en aquell moment als usuaris del Facebook no els va fer gens de gràcia. Ho van veure com una intromissió terrible en les seves vides, una distorsió espantosa del Facebook a què estaven acostumats. La primera cosa que vaig veure dalt de tot va ser que algú havia trencat amb algú. I quan vaig veure tot allò em vaig quedar de pedra que m'haguessin enviat tanta cosa. I llavors em vaig adonar que totes les meves coses també s'estaven difonent cap a tothom. I jo no ho volia. Tan bon punt vam llançar el producte, vam començar a mirar la resposta que teníem dels usuaris i va ser universalment dolenta. Vull que em torneu la meva pàgina d'abans. No m'agrada això. Sisplau, traieu-ho. Gairebé tothom que coneixia el Facebook em va enviar un correu electrònic per dir-me per què ens heu fet això. Va ser una cosa personal i just abans d'anar ens van trucar i ens van dir que venien guardes de seguretat perquè hi hauria una manifestació al davant. Això va ser hores després del llançament. Vaig decidir protestar contra allò i vaig crear un grup anomenat Estudiants contra el canal de notícies del Facebook. El tercer o quart dia, en el moment culminant, hi havia 750.000 persones al grup. Però Zuckerberg no va claudicar. Estava decidit que els usuaris del Facebook estiguessin al dia en tot moment. Al cap de pocs dies ja vam poder veure a les nostres estadístiques que la quantitat de pàgines que mirava la gent i el compromís que tenien amb el web augmentaven, perquè anaven al web per veure el que feien els seus amics en el dia a dia i allò els ho havia facilitat molt. És aquesta cultura de l'actualització en temps real i no el número d'amics el que representa el gran canvi per a totes les nostres relacions. Les constants actualitzacions d'estat, això de ser el circuit d'internet, ha arrossegat el web a una nova era i ha inspirat molts imitadors. El més famós, el Twitter. Però el que és més important, què significa aquest canvi per vosaltres i per mi en la nostra vida quotidiana? Vaig a veure Sherry Turkle, una eminent psicòloga clínica que fa 20 anys que estudia la nostra relació amb la tecnologia. Ella ha investigat activament com els circuits de retroalimentació dels webs qüestionen la nostra idea de qui som. Em sembla que hem començat a tenir gairebé un tipus nou de personalitat. Passem de tinc la sensació, vull fer una trucada, a vull tenir la sensació i necessito fer una trucada. Tenim una sensació com si gairebé necessitéssim la validació i el suport de la comunitat per poder sentir el que sentim. Dur altres persones al circuit de sentir el que sentim. Això és molt seductor. Com a destinatària de tota aquesta informació, com li sembla que m'està afectant això?
Comences a voler amagar coses. Jo no puc viure amb la versió BlackBerry de la meva vida. No puc estar, llegir, conèixer tots els llocs, espais i sentiments, i el Facebook, i la meva vida és més del que puc viure. Ja no ens nodreix, sinó que ens consumeix, en certa manera, això que hem creat. Crec sincerament que coevolucionem amb les nostres eines i la major part de les nostres eines de la xarxa són telèfons intel·ligents, en què podem consultar el correu electrònic, ordinadors de taula, portàtils, i ens animen, perquè són tan pràctics, a consumir grans quantitats d'informació i dades aïllades. Fa poc vam superar la marca dels 1.000 milions de visionaments per dia servits per nosaltres. I també estem rebent prop de 24 hores de vídeo cada minut al web. És una quantitat extraordinària de dades. En la meva vida, cada cop és més estrany que tingui temps per mi, per pensar. Tinc un compte al Twitter i diversos blogs per mantenir, més les actualitzacions d'estat del meu Facebook, el meu fotodiari, el meu videoblog i el meu podcast que he de gravar. I això és el contingut que creo jo. Després hi ha el que consumeixo, una part important del qual són els missatges de correu electrònic de la meva safata d'entrada i els missatges al contestador automàtic. Vaig estar fora una setmana i tornant tenia 283 correus electrònics per llegir. Vivint a dins del circuit, l'Homo Interneticus sembla que a poc s'ofegui en un mar d'informació creixent. Però hi ha un canvi encara més profund. L'arquitectura del web sembla que ens anima a utilitzar el cervell d'una manera totalment nova per digerir l'abundància d'informació. Aquí, a l'MIT, a Boston, fa 60 anys, un científic va tenir una visió extraordinària del futur. Com la tecnologia i la ment poden treballar juntes. Vannevar Bush va estar involucrat en molts dels grans avenços científics del segle XX. Des del disseny d'alguns dels primers ordinadors del món fins al desenvolupament de la bomba atòmica. El 1945 va publicar un article que predeia la nostra era digital. Com pot ser que pensem? Aquest és l'article original de Bush i amb una gran agudesa descriu tots els problemes d'avui amb la sobrecàrrega d'informació. En el fons, ell s'havia centrat en el mateix problema que tinc jo amb aquest arxivador. Busco en totes aquestes fitxes associades amb Bush i estan etiquetades Vannevar Bush A a B, C a D, fotografies, correspondència, etc. Però la ironia és que no és així com Bush va pensar que treballa el nostre cervell. Per exemple, quan ell pensava en la seva tia Susie, no pensava en totes les persones que coneixia amb noms que comencessin per S. Pensava en on va ser l'última vegada que l'havia vista, com duia els cabells, l'olor que feia, com entrecreuava els dits a davant seu quan parlava, aquesta mena de coses, i així anar fent fins que es feia una imatge d'ella. En altres paraules, ell pensava que la nostra ment no és lineal, pensava que treballa a través de l'associació. Bush va posar el problema sobre la taula. Va dir, tenim un científic. Imaginem-nos que el nostre científic té davant seu el registre de la humanitat. En altres paraules, totes les coses que la ciència ha decidit en la seva saviesa col·lectiva que són verdaderes. Com s'ho farà per treballar eficaçment amb aquesta muntanya de coneixements? Bush creia que treballar d'aquesta manera associativa ens obriria la biblioteca del coneixement humà a tots, alliberant la ment de les limitacions del pensament lineal. Gairebé mig segle després, va ser aquest concepte de connexió entre la informació el que va ser al cor del sistema de recuperació de dades de Tim Berners-Lee, que ell en va dir al web. El cervell se'n surt molt bé en aquestes coses. En primer lloc, buscar les coincidències i després construir sobre elles per buscar els patrons.
Berners-Lee va integrar en el disseny del web el que se'n va dir enllaços, la capacitat de saltar d'una unitat d'informació a una altra. Però la pregunta és si el pensament associatiu dels enllaços és bo per a nosaltres. Imitar la manera com funciona el cervell, saltant d'un tema a l'altre amb un clic, no fa que siguem mandrosos i que ens distraguem amb facilitat? Em sembla que la ciència ens mostra que el nostre cervell vol que el distreguin. I això que fa el web de bombardejar-nos amb estímuls i amb informació potencia molt aquest aspecte del cervell. Ens manté el cervell saltant, botant i sense capacitat de concentrar-se. Internet simplement reflecteix el que som, la nostra incapacitat per concentrar-nos, la nostra atenció només pel moment. El fet que estiguem obsessionats una setmana amb en Michael Jackson i la setmana següent amb el Twitter i l'altra amb el terrorisme simplement reflecteixen la nostra incapacitat per concentrar-nos. Quan creixes esperant poder trobar informació d'una manera instantània, quin efecte té això en la teva capacitat d'assimilar informació? Ens preparaven en la disciplina de la lectura i l'escriptura en profunditat. Ara, la generació que ha crescut amb els enllaços associatius del web sembla incapaç d'afrontar els rigors del pensament lineal, un fenomen que es constata fins i tot a les universitats més exigents. El que he notat en els estudiants des del primer dia que els veig quan arriben a la universitat és que pregunten nerviosament què hem de llegir. I quan se'ls diu que el primer que han de llegir és un llibre, tots rondinen, cosa que no feien fa 5 o 10 anys. I quan els preguntes per què rondinen et contesten perquè és un llibre. I com és de llarg? Agafem el nostre metge. Ens quedaríem tranquils si simplement llegís per sobre el resum de les revistes mèdiques i mirés coses per internet i no llegís mai res en profunditat? Ens quedaríem gaire tranquils? Segueixo pensant que els llibres són el cor del que significa tenir una formació i mirar de formar. I crec que per la generació d'estudiants a qui ensenyo, els llibres són com una cosa marginal. Jo penso que la lectura de format llarg és molt important, perquè em pots aprendre coses que mai podries aprendre amb els formats curts de lectura. No es pot llegir el que et queda del dia i no acabar entenent millor el que és penedir-se d'una actitud vital determinada. I aquestes són coses que només pots aconseguir en sessions de lectura corresponents a l'extensió d'un llibre. Però això són només les queixes d'una generació més gran? Més enllà d'anècdotes, podem trobar cap prova que el web està canviant realment la manera com pensem? Al University College de Londres, el professor David Nicholas ha sigut el primer acadèmic que ha estudiat sistemàticament la conducta de les persones en línia mitjançant l'anàlisi de milions de registres de dades anònims. En un estudi que va fer, va descobrir que el 40% de la gent mai torna a visitar la mateixa pàgina web, que només es miren fins a 3 pàgines de les milers que hi ha disponibles en línia. La gran sorpresa va ser que la gent semblava que passava per alt el paisatge virtual. Saltaven d'un web a l'altre, miraven una o dues pàgines, anaven a una altra web, miraven una o dues pàgines, marxaven, ningú es quedava gaire estona enlloc. L'estudi del professor Nicholas indica que la xarxa d'informació en forma d'enllaços del web ens està fent passar de pensar linealment a pensar associativament. Aquests dos tipus de pensament es podrien caracteritzar com a guineu i eriçó. Les guineus són persones que accepten tot tipus d'idees, com ara l'opinió dominant, salten d'aquí cap allà i recullen coses, i així és com adquireixen els seus coneixements. I després hi ha els eriçons. Als eriçons els agrada una gran idea, repeteixen, tornen a la mateixa font. Són persones que volen un entorn analitzat pels del seu grup d'edat, perquè se senten segurs amb això, i aquestes persones representen un conjunt molt diferent de gent. Ara volem saber si les noves generacions són cada vegada més guineus i menys eriçons. Per això hem unit forces amb l'UCL en un experiment únic. El nostre objectiu és descobrir l'impacte que el web està tenint en el nostre cervell. Aquesta prova és una autèntica novetat? Totalment, a nivell mundial. Ningú ha fet mai això. Ningú no té ni idea del que en sortirà. Hem reunit un centenar de persones de diferents edats i sexes.
Alguns utilitzen el web en rares ocasions i altres contínuament. Mirin la pantalla, concentrin-se en el que han de fer, cliquin començar i començarà la prova. Ens interessen especialment els grups d'edat de 12 i 18 anys, perquè els seus cervells s'han format només coneixent la vida amb el web. Com serà el seu comportament comparat amb el de les persones que poques vegades utilitzen el web i els usuaris compulsius com jo mateixa? He de mirar les fotos, he de mirar els números, he de mirar les lletres, he de prendre una decisió. És un número senar, és un número parell, és una vocal, és una consonant... és una mica massa pel meu cervell. Els resultats inicials del nostre estudi amb 100 voluntaris sembla que confirmin el que molts sospiten. La generació web mostra un comportament més de guineu. Van contestar les preguntes mirant només la meitat de pàgines web i veient la informació només una sisena part del temps que hi va dedicar la gent més gran. Per tant, em sembla bastant clar que, per bé o per mal, el web està remodelant la generació més jove. Els circuits de retroalimentació del Facebook estan revolucionant com es relacionen. Ara hi ha una prova empírica que la sobrecàrrega d'informació i el pensament associatiu poden estar reestructurant com pensen. Per molts, aquesta és una perspectiva ombrívola, els joves saltant i voletejant per un món virtual superficial i inconscient. Però no som massa durs? Pot ser que no haguem detectat alguna cosa valuosa d'aquesta nova cultura? Continuem cantant la vella cançó de la fragmentació i l'alienació, perquè totes les societats sempre miren a l'època precedent mentre viuen en una de nova. Mai veuen l'època en què viuen. Potser ens sorprendrem de saber que això es va gravar a la dècada dels 60 i la persona que parla és el pensador inconformista canadenc Marshall McLuhan. El 1968, McLuhan va estar un any de professor a Nova York. Va ser el destí perfecte per ell, que va quedar captivat i encantat amb el tràfic i el bullici de la vida moderna. I va acollir amb satisfacció el tipus de futur que el web ens està donant ara. McLuhan pensava que l'arribada de l'era electrònica acceleraria la circulació de la informació i injectaria vida nova a la rutinària era mecànica. Va pensar que les regles, les normes i les creences del segle XIX serien rebutjades a mesura que ens veuríem obligats a ballar al ritme més ràpid del circuit de la informació electrònica. A la dècada dels 60 va explicar una història de com en el futur tots estaríem connectats en temps real i els nostres missatges serien com una espècie de flux. Com si estiguéssim asseguts l'un al costat de l'altre, com si fóssim allà mateix. I és una cosa molt profunda per dir-la l'any 1968. Vaig a visitar l'empresari d'internet John A. Peretti, que creu que els somnis de McLuhan s'estan complint ara amb l'Homo Interneticus. I que els vídeos de broma de gats i d'homes ballant són en realitat proves de l'existència d'una cultura complexa i interactiva. McLuhan es va adonar que les persones sempre jutgen els mitjans nous amb els paràmetres dels antics. En aquest cas, veiem que internet va molt de relacions socials a la xarxa, però la gent encara ho jutja com si es tractés de contingut estàtic. O sigui, que ho mires i dius, és un vídeo del gat ximplet i els jutges com a contingut, en lloc de dir, això és una cosa que una persona ha fet al seu garatge, 3 persones més hi van col·laborar i hi van afegir coses. I ara s'està utilitzant per satiritzar una campanya política i forma part d'un web de creativitat i d'una xarxa de compartir que, de fet, és més interessant i important que el mitjà mateix. Molta gent considera que una gran part del que hi ha a internet, les paròdies, les rocades, els gatets entaforats a dins de gerros de vidre i tot aquest tipus de coses que literalment s'envien a tot arreu, són un entreteniment, una mica una pèrdua de temps, coses que no val gaire la pena mirar,
Però al mateix temps vostè ho veu com una cosa que té una complexitat. Ah, sí. Pensant en coses que són una pèrdua de temps, podríem pensar en la sèrie televisiva típica, oi? O la típica pel·lícula de Hollywood. Ens asseiem allà passivament. No hi ha realment gaire cosa a fer, tret de consumir passivament aquell mitjà que està pensat pel mínim comú denominador. Quan ens fixem en la cultura viral, el que veiem és gent molt més compromesa. Vostè ha mencionat els gatets en gots. El projecte Michette Bonsai va ser un web fals que simulava unes instruccions per fer gatets bonsai, ficant-los en gerros perquè tinguessin formes divertides i llavors podies fer el teu gatet bonsai. Era una broma i la persona que el va crear el va llançar dient a un grup d'activistes de drets dels animals «Us encantarà això». Per descomptat sabia que al·lucinarien i el detestarien i l'enviarien a tothom. Però a continuació, com a consumidor, quan veus això, has de passar per un procés de pensament complex en què et dius «És una broma, trobo que és divertit i m'agrada, i ho enviaré a gent». O bé, és una broma, però trobo que és ofensiu i aniré en contra i organitzaré una campanya. Divideix la gent en diferents grups segons el que pensen i pot reaccionar, interactuar amb els mitjans i formar part de la història. I llavors la gent està realment impulsant els mitjans i propagant una cosa i canviant i evolucionant. Un cop veus alguns dels principis de com es propaguen les coses a internet, com es fa una cosa que quan la gent la vegi la voldran compartir i enviar i atraurà més gent, doncs pot funcionar per coses simples o per coses serioses. La cultura aparentment superficial dels joves al web pot tenir un vessant seriós i un impacte directe en el món real. Un dels exemples més potents per mi es pot veure en com la generació web s'està tornant a comprometre amb la política. What is required of us now is a new era of responsibility. A recognition on the part of every American that we have duties to ourselves, our nation, and the world. Vaig prendre la decisió al febrer del 2007, molt aviat, de deixar Facebook i dedicar-me totalment a la campanya d'Obama. La campanya des del principi estava molt interessada en la iniciativa des de baix, de les bases, que va resultar que va coincidir amb tot el que passava al web el 2006, 2007 i 2008. Els joves usuaris de YouTube, Facebook, MySpace i Twitter es van convertir en un factor central en la campanya. Teníem els membres del Congrés al Twitter, teníem manifestants organitzant-se a través del Twitter a fora, teníem el president al Twitter utilitzant-lo per fer campanya i teníem tothom al país. Bé, no, tothom que fa servir el Twitter expressant les seves opinions sobre els temes candents, o sigui que teníem tot l'espectre. Durant l'any de les eleccions, Obama tenia 3 milions d'amics al Facebook i els estudis mostren que un terç de tots els menors de 30 anys utilitza xarxes socials per comunicar les seves idees polítiques. Aquesta xifra era insignificant 4 anys abans. 2/3 van veure vídeos polítics en línia, una quarta part en va reenviar o va reeditar el material. El que vam poder fer va ser pensar com la gent podia fer-ho a la seva manera i hi va haver realment un gran corrent d'energia i entusiasme, tant en termes de recaptació de fons com també en termes de temps com a voluntari per la campanya. America, we have come so far. We have seen so much, but there's so much more to do. La nit de les eleccions a Chicago va ser una cosa que crec que tothom que era allà diria que no tornarà a passar. Va ser indescriptible, va ser un moment realment important pel país per sobre de tot. Estàvem tan engrescats pel fet que no només havíem guanyat, sinó perquè havíem guanyat d'una altra manera. I això va fer que tot fos molt més potent. La tecnologia del web, amb els seus circuits de retroalimentació i les connexions associatives, sembla que ha tret els joves cap a la política en una escala que no s'havia vist durant generacions. Per tot el món, com hem vist, els joves, per bé o per mal, estan aprofitant el poder del web per lluitar per les seves causes. Des de la revolta a l'Iran, els joves pirates informàtics russos que afirmen haver llançat una ciberguerra contra Estònia.
reconeixen el poder del web per connectar-se i col·laborar. Per molts, aquesta és una evolució molt positiva. El gurú del web, Steven Johnson, creu que, en última instància, la col·laboració, una mena de fons comú d'intel·ligències que permet el web, sempre ha estat una impulsora clau del progrés humà. Una de les coses sobre les idees que és molt interessant és que tenim aquest mite que s'acosten a la gent en una mena de moment eureka. Algú està assegut al seu estudi i de cop pensa ja entenc la gravetat, o ja sé com es pot construir un reactor nuclear. Però de fet el que sol passar molt més del que ens pensem és que les idees són molt més producte de la col·laboració. Si ens fixem en la història dels invents, el que trobem és que els invents estan espectacularment i desproporcionadament centrats en les zones urbanes. Una de les grans coses sobre les ciutats és que estan plenes d'aquests espais públics com un cafè, on es reuneix la gent que pot tenir algun interès comú, però que té una història diferent i treballa per empreses diferents. Són artistes que es reuneixen amb escriptors, directors de cinema, i en aquesta mena de punt de convergència es troben, parlen i comparteixen idees, i allò es converteix en una mena d'espai connectat. I el web és, en alguns sentits, una mena de versió virtual del que les ciutats han fet històricament. Tenim persones connectades d'una manera que mai havia sigut possible, i això ve d'aquest principi bàsic que està integrat a l'arquitectura del web. El web, en el seu nucli, és una plataforma per enllaçar coses. Quan mirem una ciutat, amb la seva concentració de grans masses de persones, cada una de les quals té els seus propis somnis, desitjos i expectatives, semblaria que no ha de funcionar, però funciona. Doncs podria ser que l'essència del que fa una ciutat verdaderament fantàstica, la xafarderia, les connexions, descobrir coses sense proposar-s'ho, també funcionés al web? Crec que en el millor dels casos, el web pot ser com una metròpoli apassionant i innovadora que a la llarga podria beneficiar les generacions més joves. Abans ja hem vist a Corea del Sud, la nació més connectada del món. Una visió de malson de l'addicció a internet. Però juntament amb els desavantatges hi ha beneficis ocults. Els joves sud-coreans, que creixen en el seu món digital supercarregat, sempre són els campions a la Lliga Mundial de l'Educació. He quedat amb el president de l'Agència de la Societat de la Informació de Corea, que afirma que el nivell escolar tan bo dels nens coreans no es deu únicament a un gran sistema educatiu, sinó també al fet que des de petits interactuen i treballen junts al web. Corea actualment és el país líder en el món en matemàtiques i ciències i altres àrees. Crec que aquest ambient de gran penetració d'internet influeix molt. Aquesta generació està creixent amb el web. Està creixent amb el web formant part del seu sistema educatiu. Quines esperances i quines expectatives té per ells al món quan siguin grans? Ells seran més intel·ligents que nosaltres. Això espero. Ells ara s'adonen de la importància de la comunicació, d'ajudar-se entre ells per resoldre els problemes. La intel·ligència col·lectiva és actualment una eina bàsica, el seu instint. Espero que sigui útil per l'evolució de la humanitat en el món. Tots els nens comencen amb una quantitat increïble de curiositat. Per què hi ha materials forts? Per què hi ha materials febles? Jo vaig preguntar això quan era un nen i ningú m'ho va saber contestar. Ara el meu fill tindrà les respostes i voldrà fer més preguntes. O sigui que crec que és un canvi enorme. La civilització humana en el seu conjunt està presenciant ara la connexió de tots els pobles de la Terra a través del web d'una manera que realment imita el creixement d'un cervell humà.
I l'analogia és imperfecta, però també és real. Estem veient l'aparició d'un cervell universal. En aquesta sèrie hem vist la importància d'estudiar l'impacte del web en la nostra vida. El web apareix per donar-nos una veu i anivellar la societat. Però hem vist que el cicle en què estem, d'aquesta revolució virtual, també està encoratjant megamarques que ens segueixen el rastre a comerciar amb nosaltres i està encoratjant governs a manipular i espiar com mai abans. La manera en què petites elits dominen el web, en termes culturals, polítics i econòmics. El web reflecteix els nostres valors, el nostre narcisisme, els nostres punts de vista, les nostres obsessions. Tot i obrint possibilitats noves i extraordinàries, el web rep l'impacte negatiu de les limitacions de la nostra imaginació, del nostre desig de lucre i de control. El web fa de mirall de la naturalesa humana, del bo i del dolent. Així i tot, en aquest documental hem vist la nova generació no només reflectida al web, sinó potser evolucionant amb ell. La meva esperança és que el web a la llarga ens oferirà horitzons nous, alliberarà la humanitat i millorarà la naturalesa humana. Tot aquest material tan bo que sorgeix dels mitjans socials és de gent que busca maneres noves i interessants de comunicar-se, per ser més eficients, per comprometre's més, per estar més informat, i crec que això porta en definitiva a tenir més empatia. El web no solucionarà cap malaltia ni solucionarà la pobresa. El que fa és permetre que la gent pugui compartir informació amb més eficàcia i saber el que està passant allà fora. I quan les persones estan més ben informades, poden prendre millors decisions. Esperem que el canvi social es produeixi d'una manera suau. El tipus de coses que porta internet connectant les persones és l'obertura i la comprensió de les idees d'altres persones en un dia bo. O sigui, que espero que tinguem molts dies bons. Tenim els coneixements de totes les èpoques reunits per nosaltres, perquè els remenem a la butxaca. I si pensem seriosament que això és una cosa dolenta, que és una cosa que hi hauríem de girar l'esquena o arrufar-hi el nas, és que ens mereixem una bona surra. És una tecnologia impressionant, i ens hauríem d'aturar un moment i agrair les possibilitats i l'abast que ens ofereix. A través del temps i a través de les idees i a través dels continents, tant en el passat com en el futur i el present, per connectar amb la gent. Potser el més sorprenent d'aquesta revolució és que hem vist tot aquest canvi tan profund en només 20 anys. Aquest no és el final, és merament el principi.